Què tal? Com esteu? Aquesta setmana hem intentat veure què ha passat amb el projecte Hard Rock al llarg d'aquests 9 anys. No sé si ho hem aconseguit del tot, però n'hem parlat. Nosaltres ho tenim tot a punt. I vosaltres, comencem! Fa 9 anys, Artur Mas, expresident de la Generalitat, anunciava amb il·lusió un nou projecte anomenat Barcelona Wall. Es tractava d'un complex d'hotels i casinos que havia de suposar un pas més al turisme del territori. Han passat 9 anys d'això. I del Barcelona Wall hem canviat al Hard Rock i de moment hi ha més entrebancs que resultats. Aquests dies de negociacions pel nou govern de la Generalitat, el tema ha tornat a aparèixer sobre la taula i de tot plegat en volem parlar amb la periodista Sara Sanz. Molt bon dia, Sara. Bon dia. I també amb el periodista de RAC1, Esteve Giral. Molt bon dia. Bon dia, què tal? Comencem pel final. Esteve, Sara, veurem mai el Hard Rock o serà el projecte d'aquests enquistats com passa molt aquí al territori? Jo tenia 18 anys quan el van anunciar, en tinc 27. Déu-n'hi-do. Esteve, comencem per tu. Home, jo crec que ara mateix, si m'hagués de decantar per una o altra opció, diria que de moment no el veurem. S'ha anat endarrerint tant i s'ha anat ajornant tant i s'ha anat prorrogant tant que li han anat passant vicissituds. El projecte mateix i també el context del Hard Rock. I ara, clar, estem en el context d'una pandèmia mundial, en un moment en el que les massificacions és el més complicat de gestionar. Un projecte que el que vol precisament és moure grans quantitats de persones, se'n fa difícil imaginar que algú aposti els seus diners, i en aquest cas molts diners, per un projecte que ara mateix està tan i tan condicionat, no? De fet, està al costat de PortAventura i ja sabem el que li està passant a PortAventura l'últim any i mig, no? Per tant, ara mateix, si m'hagués de decantar per una opció, diria que ara veurem el projecte de Hard Rock. Sara, tu com ho veus? Home, d'allò que es va presentar quan tu tenies 18 anys, això segur que no ho veurem, perquè el projecte durant tot aquest temps també ha anat mutant i ha anat canviant. I, a més, ara s'afegeix això, no? Això que comentava l'Esteve, aquest nou context que fa que tot es torni a replantejar. Jo penso que aquell projecte inicial és evident que no el veurem, i la marca Hard Rock a la Costa Daurada potser la veurem, però en un format petit i a un mitjà termini. O sigui, jo crec que en els 2-3 propers anys segur que no ho veiem. Aquesta setmana parlàvem amb la plataforma que es va generar just quan es va anunciar aquest projecte, Aturem Barcelona Wall, i ens comentaven que ells tenien la sensació que de tot plegat hi havia més interessos polítics que no pas de les empreses privades. Sara. A mi és que el que crida l'atenció de tot aquest projecte i tot aquest procés, els que l'hem anat seguint des de l'inici, és que des del principi sempre hem tingut la informació i el projecte ha anat evolucionant més per la informació que ens ha facilitat l'administració que no pas els propis interessats. A veure, durant la primera etapa Hard Rock de Veremonte, és veritat que sí que era l'empresa la que donava la cara, la que explicava les inversions que tenia previstes, unes inversions que crec que superaven els 4.000 milions d'euros, quan ara ja estem parlant d'una inversió de 600. Però des de que entra en joc Hard Rock, que va ser aquell estiu del 2017, que després va passar tot el que va passar, l'empresa crec que només ha enviat un comunicat oficial. I no sé l'Esteve, jo he intentat comunicar amb ells diverses vegades i la veritat és que no me n'he sortit. Per tant, sempre ha sigut un projecte del que hem tingut informació només per la part de l'administració. I això també el fa bastant únic, no? En tot aquest desenvolupament. Esteve, tu t'ha passat el mateix? No has pogut arribar a contactar mai amb l'empresa? Sí, és molt complicat. No te'n surts. La poca transparència que hem tingut fins ara, jo crec que també diu moltes coses. Que sembla que la batalla política o que la partida política vagi en paral·lel o en una altra direcció que no pas el que passa a nivell empresarial. I, de fet... Sí, d'una banda... Sara? Sí, digues, Sara. No, que comentava el fil del que deies, que d'una banda em dóna la sensació que hi ha hagut poc debat al territori, no? En aquest sentit, la plataforma és un dels seus arguments on s'agafen, però d'altra banda el projecte ha anat superant, bueno, multitud, hauríem de comptar, però en tots aquests anys la quantitat d'eleccions de tot tipus, no? Tant municipals com de la Generalitat, com estatals, i el projecte sempre va sobrevivint, s'ha anat canviant, ha anat mutant, s'ha anat reduint algunes coses importants del projecte, però
en cap moment s'ha deixat de banda, no? És a dir, que aquí tenim l'Incasòl i un departament d'urbanisme treballant i fent a mida un projecte que té un impacte molt considerable. Municipals no ho he comptat, però sí que he comptat les del Parlament de Catalunya i ha passat 3 legislatures el projecte des de que es va anunciar. Clar, i tenint en compte que el 2017, quan s'anuncia Hard Rock, qui és qui està economia al capdavant és d'Esquerra Republicana i després amb tot el referèndum va estar detingut. És a dir, que la gent que estava al capdavant tampoc va deixar de ser-hi molt ràpid, però el projecte ha anat seguint. Esteve, què anaves dient? No, que això, no, que la batalla política sembla que vagi en una direcció paral·lela o al marge del que passa a nivell empresarial, que els contactes empresarials, lògicament, han anat seguint, però no s'han produït amb massa transparència. I a nivell polític sí que hi ha hagut diferències entre els partits polítics, perquè és un projecte que també té una càrrega, no sé si dir-ne ideològica o ètica, no? Tot el món del joc, de les apostes, que és una pota important, aquest megacasino que ha de tenir el projecte, està clar que no agrada a una sèrie de partits, sobretot els partits més d'esquerres. Però aquest debat tampoc s'ha produït molt, molt clarament o no ha tingut un gran protagonisme. Sí que hi ha estat. Per exemple, la CUP o els comuns s'han expressat públicament. Altres partits han dit que era una bona aposta pel territori, aquesta injecció de diners i de llocs de treball, no? Però també he trobat a faltar aquest debat més públic, més intens, que, com deia la Sara, a nivell de territori ha liderat la plataforma, però he trobat a faltar els partits polítics. També segurament lligat amb això d'aquesta manca de claredat i de transparència, eh? Realment quin és el projecte que s'acabarà duent a terme, realment com es gestionarà tot el tema del joc i de les apostes, etc. De fet, ara que parleu de debats, és un model turístic que s'havia posat mai sobre la taula per aquí a la Costa Daurada? Perquè tenim Port Aventura, però Port Aventura és un model turístic bastant diferent, no es basa en el joc, i sí que és un macrocomplex, però no en el joc, és un macrocomplex d'un parc temàtic, vaja, Esteve. Sí, totalment, no? És una aposta per un tipus de turisme i de lleure que la Costa Daurada i a Tarragona no té molt de recorregut, no? A Tarragona hi ha un casino i té certa tradició, però no és un gran casino i segurament no mou un volum molt, molt important de negoci, no? I menys ara. Però bueno, traient el context de pandèmia, que un dia o altre l'anirem superant, és una aposta per un model de negoci diferent que jo no veig massa complementari amb el que és el turisme familiar que n'ha fet bandera la Costa Daurada, Vilaseca, Salou, Tarragona, no? Per tant, crec que és una aposta diferent, un tant potser agosarada i discutible a nivell ètic i moral, no? que hem d'imaginar, a part de la família anant a fer apostes i a jugar i una part de la família anant a un parc temàtic o un parc aquàtic. No sé, a mi se'm fa difícil d'encaixar aquestes dues opcions. Sara? Sí, no, ara pensava que quan es parla del projecte, sobretot l'alcalde de Salou, que amb això ha agafat bastant la bandera, sempre focalitzen més en l'espai de concerts o de concerts a l'aire lliure que tindrà aquest hotel, que no pas en el casino. I el casino, a veure, crec recordar que per allà pot tenir fins a 30.000 metres quadrats, tot i que el projecte que es va anunciar deia gairebé 10.000. Clar, estem parlant d'un camp del Barça de 3, de casino. Això implica un model, bueno, que és el model que deien de turisme asiàtic, però d'altra banda, els defensors diuen que també és una manera de desestacionalitzar, no? Que és aquesta gran assignatura pendent. Jo penso que potser hauríem de plantejar l'impacte que té aquesta activitat econòmica, és a dir, si requereix o no un debat més a fons i conèixer més quines seran les conseqüències, quines són els avantatges, però també quins són els peatges que haurà de pagar el territori, no només el territori que ocupa el complex en si, sinó el territori en un sentit més ampli, per poder valorar, no?, si realment això aporta tant. De fet, el que sí que ha portat aquest projecte des de l'inici fins ara, tot l'àmbit de CRT, és una ampliació de Port Aventura. O sigui, Port Aventura, gràcies a aquesta revisió de tot aquest terreny, el que ha pogut fer és fer un nou hotel, ha ampliat el seu palau de fires i congressos, que això sí que és un nou turisme de negoci i de trobada d'empreses i és un altre tipus de turisme que no tenia la Costa Daurada. I penso que amb el canvi de context que hi ha ara, que és un projecte que depèn de la mobilitat de gent que et pugui venir d'Àsia o de Rússia o d'altres llocs amb un casino, sí que mereix un moment de reflexió i de pensar si realment és cap aquí, cap on vol anar la zona. A més, també
ha tingut diferents entrebancs al llarg de tot aquest temps. Ara ho comentaves, el casino primer havia de tenir uns metres quadrats, després es va reduir, ara l'últim és que el Tribunal Superior tombava una part d'aquest projecte, que l'han de modificar. No sé si això és una constant de que, bueno, de que no hi ha tant d'interès en aquest projecte, Sara. Bueno, és que l'interès en el projecte l'hauria d'escenificar d'alguna manera l'impulsor d'aquest projecte, que seria l'inversor, l'empresa privada. Però aquesta poca transparència que hem vist en tot aquest procés també fa que fins i tot no tinguis molt ben identificat qui és aquesta iniciativa privada. És a dir, si Hard Rock és una marca i la gestionarà una altra societat o si és la mateixa societat nord-americana la que està aquí directament gestionant el projecte. Com que tenim aquests interrogants sobre la taula, bueno, és el que comentem, no? Que fa que els interrogants vagin creixent a mesura que passa el temps perquè no es resolen. Esteve? No, jo crec que si realment hi hagués una empresa o un grup d'empreses, uns inversors molt, molt interessats o empreses per tirar endavant aquest projecte, o ja haurien marxat o estarien compareixent cada 3 dies fent el crit al cel, no? Perquè, ho deies, no? És un projecte que ha patit tants i tants entrebancs, tants i tants problemes, tants i tants pals a les rodes, i s'ha anat tramitant amb tanta lentitud i d'una manera tan maldestra que si realment hi hagués algú a darrere amb pressa perquè això tiri endavant, vaja, jo crec que hauria sortit corrents i hauria buscat una altra destinació al sud d'Europa o en un altre lloc que els hi pugui també servir, no? Perquè jo crec que s'ha gestionat tan malament com es podia haver gestionat. No és exemple, ho dèiem abans, de transparència, però tampoc és un exemple de celeritat, no? Quants anys han passat, ho deies, tu t'has fet pràcticament gran, alguns ens hem fet mig vells, veient com això... No tant, no tant. Com això anava avançant i no hi veiem encara la llum. Per tant, si aquí hi hagués algú molt interessat amb diner fresc per invertir, estaria molt i molt nerviós. Si hi és, segurament ja li va bé aquest ritme cubà, pràcticament. Si hi ha un inversor interessat, ja els hi va bé aquest ritme tranquil. I suposo que encara més ara, en aquest context, ha estat la mateixa empresa, això és el que ens diu l'administració, interlocutor sempre vàlid, que està la mateixa empresa la que va demanar més temps, no? Per tant, el temps ja sembla que li va bé a tothom. Però fixa't quina diferència, no?, entre la primera fase del projecte de Barcelona World, on uns responsables de Veremonte van inclús comparèixer al Parlament, no?, per motivar el canvi de la llei, per poder fer possible que hi hagués aquest supercasino, a la desaparició total d'aquests suposats inversors o impulsors del projecte, no? És a dir, que hi ha hagut dues fases també molt, molt, molt diferents en tot aquest desenvolupament. Sí, és que al final sembla ja, no?, va sortint el que anem comentant, no?, però gairebé aquest projecte ara mateix té més interès pel que ha suposat estratègicament per la zona, i ho deia abans la Sara, no?, les modificacions que això suposa per PortAventura, pel context, el que suposa de poder-li donar utilitat, ús a tot aquest munt d'hectàrees que havien quedat allí i que no tenien una destinació clara, que fa molts anys semblava que havien de tenir un ús molt més lligat amb el món de la construcció i de l'habitatge, però que ara es fa molt difícil de pensar i, en canvi, se li ha trobat... És a dir, jo crec que té més interès la jugada pel que té d'estratègia, d'urbanisme, d'interessos, de compra-venda de terrenys, que és el que, de fet, el que ha criticat més la plataforma i els que han estat en contra del projecte, no? Que han dit que era una maniobra, al final, especulativa per donar utilitat a uns terrenys propietat de la Caixa, no? Al final sembla que això té més interès que no pas qui hi ha darrere, quin projecte s'acabarà fent realitat, a quina velocitat es du a terme, etc. No sé si la Sara també ho veu de la mateixa manera. Aquests dies estem en plenes negociacions per un nou govern de la Generalitat de Catalunya. Sembla que Esquerra i la CUP tenen un preacord per investir a Pere Aragonès president. Ara estan negociant amb Junts per Catalunya. Però parlant amb la diputada Laia Estrada, que és la diputada d'aquí del Camp de Tarragona, ens explicava que fora d'aquest preacord havia quedat precisament aquest projecte. L'escoltem. És que ens va sorprendre moltíssim que Esquerra, no?, d'una formació que Esquerra Republicana, que una formació que es fa dir, no?, d'esquerres, sigui incapaç, doncs, d'entendre que menys en un context com el que estem es pot continuar defensant donar 120 milions d'euros per salvar els mobles de la Caixa. Ens va sorprendre moltíssim. Vosaltres ho enteneu, Esteve?
Home, a mi se'm fa molt difícil de pensar i tornem al mateix, no? Que si aquest projecte realment té un valor i està en primera línia de sortida i realment s'ha de fer realitat, que quedi fora, no? No acabo d'entendre. Tornem al mateix, no? Que és un projecte que sembla que no hi és, que està com mig amagatotis, que no apareix clarament als debats, que es deixa fora de les agendes. Què passa i què passarà amb aquest projecte? Jo crec que tot el que anem veient ens fa pensar que queda com apartat, no? Que queda de moment en un racó de la sala i que ningú el vol acabar de veure. No? Sara? Sí, no, el fet aquest que deia ara la Seba, que és un projecte que apareix i desapareix de l'escena, això ha sigut una constant en els últims anys. I després seria un bon moment, pel canvi de context que hi ha, de fer un debat a fons en el territori si realment segueix vigent. I després també qüestionar-nos si l'Incasòl, en aquests moments on el problema de la vivenda, de l'habitatge, és tan important, si l'Incasòl ha de centrar els seus esforços en promoure aquest tipus de projectes o potser altres tipus de projectes. No? Seria un moment d'impàs que es podria debatre, però clar, si d'entrada ja es deixa fora del pacte de govern, doncs això afegeix més interrogants, el que dèiem abans. Precisament ara em va bé que diguis això d'Incasòl, perquè també hem parlat amb la Raquel Sans, que és la diputada d'Esquerra aquí al Camp de Tarragona, i li preguntàvem pel tema d'Incasòl i com era que en aquestes negociacions això havia quedat fora, i ens responia això. Per tant, no és tant una qüestió de voluntat política, sinó ja dels terminis i els tempos més administratius que es deriven de tota aquesta gestió. Per tant, entenc que és difícil comprometre't a una cosa a la qual no et pots comprometre. Crec que pot anar per aquí, però insisteixo que desconec la lletra petita de les negociacions. Esquerra, és impossible per a aquest projecte tenint en compte que ni han començat les obres, Sara? A veure, és un projecte que es pot deixar allà fins que realment, imagino, fins que realment l'inversor, l'impulsor apreti perquè allò es desenvolupi, no? Perquè es desenvolupi d'una determinada manera. És un projecte que podria quedar-se in eternum, així com en tramitació, i no sé si algú aixecaria la veu o es queixaria. S'hauria de veure també el sector turístic de la zona, què en pensa, no? Que després d'un any de crisi, de tancament total, que si això forma part d'una estratègia o d'unes prioritats pel sector. Esteve? Sí, al final això ja està en mans de la tramitació administrativa, no? Que és el que venia a dir la Raquel Sans, no? Si al final ja políticament ja no hi ha massa res a parlar, que el que hem d'esperar és que això administrativament vagi avançant. Fent una mica de ficció, imagineu-vos què passaria si tinguéssim un inversor ja realment decidit, amb presses, no? Amb ganes d'invertir aquests diners, traiem la pandèmia d'escena i ens imaginem que aquesta inversió es pot dur a terme de manera ràpida. Segurament el debat al territori seria molt més viu, no? Perquè en un context com l'actual, o sense la crisi que ens està caient al damunt, us imagineu què passaria si tinguéssim al damunt de la taula una inversió amb molts zeros al darrere, amb creació de molts llocs de treball, impuls o reimpuls del sector turístic, amb la importància que té a la Costa Daurada i a tota la costa de Tarragona el sector turístic. Imagineu-vos què passaria, no? Fins a quin punt el debat segurament seria encès i estaria molt més viu. I en canvi estem en un escenari on Hard Rock cada cop té una posició més secundària, més col·lateral, els partits deixen fora del debat el tema, perquè jo crec que tothom sap que no, ara mateix això no està a la primera línia. No? No és una inversió real a curt ni a mig termini, no? M'atreveixo a dir. I a més no oblidem que s'ha de reformular, és a dir, el que obliga el Tribunal Superior de Justícia és que s'ha de reformular el PDU, i això requereix uns mesos de tramitació mínims que se'ns envaia un any més, només, per tenir un altre cop el terreny preparat, per entendre'ns, no? Llavors, bueno, no és una cosa que ara sembla que estigui a l'agenda, no? Però imagina la pressió que s'estaria fent, no? Si això realment, no, hi hagués pressa, tot aquest tema que sí que ha aparegut als mitjans, lògicament, perquè és un tema important, però apareix i desapareix, no? No hi ha un debat viu al territori perquè no hi ha pressa, no hi ha urgències, bueno, sí, ja ho resoldrà el tribunal, sí, ja modificarem el que s'hagi de modificar, sí, ja es tirarà endavant, no? Però és tot una mica com a trompicons. Evasives. Ventes i rodolons. De fet, ara, com comentava la Sara, Damià Calvet va comparèixer l'últim cop que va parlar sobre el tema, i no fa pas tant, i va dir que les obres haurien de començar el 2022. Veient com està tot, suposo que creieu que el 2022
que és l'any que ve, no començaran, Esteve? No, no, vaja. Jo no sé què m'hi apostaria, perquè no sóc massa de jugar, no? Però suposo que el casino de Hard Rock, aquesta aposta, vaja, seria d'aquelles que es pagaria molt poc perquè tothom donaria per fet que l'any 2022 no veurem iniciar les obres ni de bon tros, crec jo, eh? Crec jo. No dubto que l'any 2022 es pugui haver superat aquesta tramitació administrativa, legal, i que això, aquest entrebanc es pugui haver superat. Però que veiem un inici real d'obres amb l'empresa venint aquí, no? A la Costa Daurada, detallant el projecte, amb les màquines començant a treballar, amb centenars d'operaris ja fent feina, vaja, jo no ho veig. Sara, i ja per acabar? No, doncs en la mateixa línia, és a dir, si en tot aquest temps hem donat 5, 6 o més dates d'inici d'obres i no se n'ha complert cap, ara amb la situació que hi ha i amb la situació jurídica que té el projecte, encara ho veig més complicat. Doncs moltes gràcies, Sara Sanz, periodista de La Vanguardia, per atendre'ns aquest matí, i també a l'Esteve Giral, periodista de RAC1, per connectar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres, una abraçada forta. Bon dia.